podria resumir amb 5 passos de com jo començo a escriure una cançó. El primer és que necessito saber de què parlarem i això ho decideix la dramatúrgia. Si treballo amb la Mar, doncs ella em diu Mateu, necessito una cançó que parli d'això. I llavors tinc com 3 frases on m'explica doncs, el què passa. I abans de tocar qualsevol nota, jo ja sé què passarà en aquella escena. Qui és el personatge, què necessita explicar i quina escena tenim entre mans. Després m'imagino l'escena. Faig de director, com si jo m'imaginés, doncs mira, hi haurà la noia que estarà aquí, estarà fent això i li estaran explicant aquestes coses per telèfon. En aquest cas, la cançó que estic fent és una escena on tenim a la protagonista que li estan dient moltes coses i té com 3 telèfons i li van dient coses perquè ha d'aplicar, ha de fer alguna cosa, ¿vale? Llavors, ja m'imagino, ja veig la posició corporal, una mica, no sé, em puc imaginar qualsevol cosa. Estic fent com una mica de director a escena, però llavors ve un director o una directora i ho fa una feina millor que la meva i es peta el cap i mola molt. Però algú ha de començar amb la imaginació i en aquest cas jo mateix, per mi, per trobar la cançó, ho necessito. Llavors vaig al piano i busco un ritme i una harmonia, sobretot la principal, la que comença la cançó. La resta d'harmonia ja ho trobaré, però pots buscar un acord central, un centre tonal. Pot ser major, pot ser menor, pot ser tensionat. I llavors allò t'ho has d'imaginar amb l'escena que t'has posat al cap. Em funciona? Sí. Aquella escena és una mica estressant, per tant, això em funciona. Una mica staccato, estan explicant coses, va bastant ràpid, però no vull que sigui molt ràpid, vull que sigui una mica intrigant i que sigui una mica també interessant. I per què no, vull que sigui cantàbil. Vale? Totes aquestes coses que em passen necessito plasmar-ho en els primers acords i ritmes. Llavors ve la melodia. La melodia, si vull que sigui algo que està parlat, doncs ha de ser una mica curt, ha de ser una mica staccato, ha de ser bastanta lletra, a mi m'agrada escriure moltes paraules, i en aquest cas doncs m'encaixaria algo. Per exemple, ho estic inventant. Per què? Perquè m'imagino que algú li està explicant una cosa, però tampoc vull que sigui una vomitada de com ja sabeu d'algunes cançons que he fet. Vale? Que es pugui recordar, que es pugui impregnar només que ho escoltis una vegada i ja te'n recordis. Aquest és l'objectiu de la cançó. I per últim començaríem a posar la lletra. Aquesta melodia no està acabada, és un inici, perquè la lletra m'ajuda a construir aquesta melodia. Jo sempre, ja sabeu que sóc un hater de qui creu els accents. I ja estarà. Ens veiem pels escenaris.